Quan la primavera ja és ben florida, Sant Joan les Fonts passa a ser Sant Joan les Flors per un cap de setmana. En aquest poble garrotxí s'hi van poder veure més de 100 instal·lacions florals de gran bellesa i color, amb suports fets de materials reciclats que portaven un toc d'originalitat a la mostra. Aquest any hem treballat moltíssim, cada any treballem molt, però aquest any hem invertit encara més esforços perquè encara es vegin més flors, que ho vegin més florit i pensem que la gent ho sabrà valorar i vindran a veure-ho. Ja fa 13 anys que fem el que seria tot el tema dels muntatges florals en diferents parts del poble, i el que aquest any no es fa ja és el concurs popular. L'any passat vam celebrar els 20 anys i vam clausurar el concurs perquè ja va fer un cicle, aquesta activitat ja va desenvolupar-se, van decidir fer el tancament dels 20 anys i això és el que no s'ha repetit aquest any. La 16a mostra de bonsais al monestir romànic va ser una de les atraccions més concorregudes del Sant Joan les Flors. Enguany s'hi van poder veure fins a 80 arbres de diferents tipus, la majoria arbres garrotxins com roures o alzines, però també n'hi va haver de vinguts del Japó, alguns d'ells realment espectaculars. Tenim una salea que és molt espectacular, que està ben florida, que és híbrida, té flors de tres colors diferents, vermell, blanc i rosada. Tenim un bosc de làrix, també és molt maco, que són làrix recuperats d'aquí de les set cases. Hi ha diversos exemplars que són molt importants. En aquesta edició també s'hi va poder veure la mostra de patchwork, que s'exhibeix cada dos anys al Molí Fondo. Va ser un cap de setmana per a tots els públics, imprescindible pels amants del món floral.